Bon dia a tots els nostres i les nostres oients. Avui comencem una nova tertúlia d'Esport 99, un programa d'esports fet per gent de la generació de 1999. Bon dia, Paula. Bon dia. Bon dia, Pol. Bon dia. Ferrer i Carlite. Bon dia. Avui no comptem amb la presència de Lluís Meia, que s'ha excusat per motius personals. I bé, si voleu comencem per la cinquena jornada de Lliga. El Barça ha punxat per primera vegada en aquesta temporada al camp del Màlaga. 0-0. Què n'opineu d'aquest partit? En què va fallar el Barça? Jo crec que va fallar sobretot en atac, va faltar una mica més de velocitat en la pilota, ja que la pilota circulava molt lenta i la defensa del Màlaga li donava temps de reaccionar en qualsevol situació i fins i tot crec que va faltar una mica d'actitud en certs moments del partit. Sí, jo crec que va faltar molta profunditat, sobretot en el que seria la banda de Douglas, que en cap moment va intentar que li fessin un pas en profunditat i bueno, la Màlaga molt ben tancat i el terreny de joc bastant pèssim, així que... Jo el mateix, el Màlaga es va tancar com molts equips li fan al Barça i el Barça que no acaba de trobar solucions per aquests partits, que tot i que diu Luis Enrique ja té mètodes, tot i que aquell partit es va estancar i no els va trobar. El canvi que va fer Munir per Neymar no em va agradar gens, perquè crec que Neymar amb la qualitat individual que té, en qualsevol moment et pot resoldre el partit. Jo crec que el canvi hagués tingut més sentit en cas que hagués sigut al revés, de que Munir hagués estat al terreny de joc i Neymar entrar-lo com a revulsiu, però jo crec que no va estar encertat Luis Enrique en els canvis, tampoc jo crec que l'hagués encertat. És veritat que Douglas no va mostrar molta profunditat en el camp, però va sortir Adriano i més o menys va ser el mateix. Luis Enrique no va estar gaire encertat en els canvis, precisament en aquest partit, i bueno, una cosa darrere l'altra va fer que el Barça acabés emportant-se un 0-0. El bo que traiem d'aquest partit és que el Barça continua imbatut i això s'ha de valorar molt. I que encara no hem encaixat cap gol, això és... Bueno, està fent una bona defensa, molta pressió, això sí. A part de defensa, Bravo va demostrar l'única jugada potser en perill que va tenir el Màlaga, la va solventar força bé. I bé, de moment sembla que el Barça aquest any defensivament mostra un bloc bastant molt sòlid. Sí, jo crec que va fallar no només en atac, sinó en totes les posicions, perquè potser també va ser el partit més discret de Rakitic en la temporada. I Busquets tampoc va acabar. I Iniesta també va estar una mica gris. Però jo crec que el Barça una mica encara ha de trobar una mica de regularitat, perquè no pot ser que en dos partits en només 3 dies de diferència, en un guanyi 5-0 i en l'altre empati 0-0, jo crec que el Barça hauria de mostrar una mica més de regularitat en Lliga, sobretot, que és molt important ser regular. Jo el que vaig veure va ser que s'estancaven molt, intentaven molt tota l'estona pel mateix lloc del camp, i als altres partits el Barça, com tu has dit abans, tenia molt ritme de pilota i havia mogut molt ràpid la pilota de banda a banda per intentar que la defensa en algun moment deixi l'espai. Sí, és això que hem comentat també, que contra el Màlaga em trobo una mica a faltar les profunditats entre la banda, ja que el Barça quan ho intentava la majoria de vegades pel mig i tal com estava tancada la defensa del Màlaga era impossible. I també després del paper que va fer Douglas, tinc bastant clar que al lateral dret per aquesta temporada el tenim molt fluix. Sí. Bueno, Montoya sí que és veritat que el partit que ho va fer bé, però de moment els dos brasilers tant només com Douglas molt fluixos. Molt bé, després d'aquests comentaris sobre la darrera jornada de la Lliga, Sevilla i València han començat molt bé aquesta temporada. Creieu que pot ser una lliga de 5 equips, del València, Atlético, Sevilla, Madrid i Barça? Bé, jo crec que portem 2 anys en què s'ha dit que les 4 o 5 primeres jornades les deia potser una lliga 4, la 3, amb l'Atlético, crec que l'any passat també va estar València o Sevilla, no me'n recordo quin, i al final, quan arribes cap a la jornada 15, et dones compte que realment és una lliga de 3, de l'Atlético al Madrid i al Barça. Sí, realment, més d'una vegada ha passat aquest cas, sobretot amb València, que moltes lligues ha començat molt fort i s'ha acabat desinflant a mesura que passen les jornades, però realment aquest València jo el veig molt bé, fins i tot en molts partits ha golejat,
I bueno, jo crec que serà un equip a tenir en compte. El Sevilla jo crec que sí, mica en mica cap a ser el campionat ja s'anirà desinflant. Jo crec que d'aquí unes jornades ja estarà bastant clar, perquè també diria que la pròxima jornada és l'Atlético juga contra el València i després juga contra el Sevilla. No, al revés, primer juga contra el Sevilla, després a camp del València. Doncs després d'això jo crec que ja es veurà una mica com va tot. Ara sí que és veritat que el València s'ha reforçat molt bé i té jugadors com Rodrigo o Alcácer que marquen la diferència en l'atac i té una plantilla és un dels millors de la Lliga. Sí. I Sevilla jo crec que ha perdut el seu pilar de l'equip, que era Rakitic, però de moment el seu paper l'està suplint Denis Suárez i ho està fent de veritat amb un molt bon nivell. I Gerard Deulofeu, que no troba els 7 minuts. Va marcar l'altre dia. Una euro, juga poc. Molt bé, Luis Suárez va jugar un amistós amb el Barça B i va tornar a demostrar la seva capacitat golejadora. Què n'espereu d'ell? Què n'esperem? Doncs que partits com el de l'altre dia al camp del Màlaga que aporti aquest gol que té i ajudi a desencallar aquests partits. Jo, sincerament, t'haig de dir que l'altre dia no vaig poder veure el partit aquest contra el filial, així que realment no podria dir el que podrà portar Suárez en aquest equip, perquè no he vist com juga amb el Barça, però... Amb el filial? Amb el filial, sí, però amb el Barça. Sí, és veritat que podrà desencallar algun partit, però l'altre dia que va veure encara està una mica fluix de forma i va fer bastantes errades de control físic. Jo realment, ja està clar que Suárez és un davanter centre que actualment és dels millors del món i realment és el que diu Ricard, pot aportar aquesta mica de gol que pugui ajudar el Barça a superar rivals com és l'altre dia al cas del Màlaga, però tampoc es pot treure conclusions d'un partit contra la secció d'Indonèsia de la Sub-19, però també és veritat que molts diaris esportius comenten que tècnics del Barça estan realment sorpresos perquè Luis Suárez està mostrant molt bona actitud a l'entrenaments i de moment sembla que s'entén bastant amb el grup. Quines variants tàctiques faríeu per adaptar-lo dins del sistema i de l'esquema, si és que se n'han de fer algunes, i com creieu que això afectarà el canvi del joc del Barça? Jo, Luis Suárez, escurat a la banda no el veig, llavors haurà de jugar més cap al mig, Messi haurà de jugar més enrere. Últimament Messi ja està jugant bastant enrere, més enrere que l'any passat, i llavors Neymar i Luis Suárez ocupar una mica més al mig i Luis Suárez en qualsevol posició d'atac jo crec que sabrà moure perfectament. És un jugador que és molt tàctic, també a part de tenir gol, és un jugador molt tàctic, que també fa moltes assistències. A veure, com a variant tàctica no variarà molt perquè també hem vist jugar a Munir, que no és, diríem, un jugador de banda totalment, també li agrada caure una mica al centre i jo crec que la posició de Suárez serà semblant a la que ha ocupat Munir aquest principi de Lliga. Jo el que dic que fer retroster a Messi a la banda i una que va enrere i fica a Suárez. El que està clar és que hi ha molts davanters, inclús Neymar, que més d'una vegada s'ha vist que estan molt pendents de Messi al terreny de joc, el busquen molt perquè hi faci el gol. En canvi, jo crec que aquest aspecte amb Luis Suárez pot canviar. Luis Suárez és un golejador i s'ha demostrat que té molt caràcter i realment si ell té una oportunitat clara per marcar gol, ell xutarà, no passa la pilota amb facilitat. Luis Suárez, estem parlant del Botador de l'any passat, compartit amb Ronaldo, i a veure, és un jugador que perfectament et pot fer els 25 gols per temporada, o per no dir més. I a més és un jugador també que al Barça hi ha vegades que jo crec que ha pecat a vegades de massa centres, tenint davanters baixos que no rematen. En canvi, Luis Suárez jo crec que no és un gran rematador, però crec que pot aportar una mica més de potencial aeri en aquest Barça. Sí, té capacitat per fer-ho, ja ha fet bastants gols de cap. Molt bé, perfecte. Després d'aquests comentaris de futbol, fem un canvi radical d'esport i ens introduirem en l'apartat de la càpsula esportiva que avui ens la porta Pol Montferrer, que ens parlarà de l'europeu de tenis taula. La càpsula esportiva d'Esport 99. Endavant, Pol!
Bé, sí, avui us parlaré una mica sobre el Campionat Europeu de Tenis Taula, un esport molt minoritari arreu del món, com molt als països asiàtics on té una mica més de presència, però aquí a Europa surt apenas al fons dels diaris, però en aquestes setmanes s'està disputant a Lisboa, a Portugal, el Campionat Europeu, en moltes categories, tant femenina com masculina, en parelles, individual, i jo vinc a parlar una mica del paper que està fent l'equip espanyol, comandat per Víctor Sánchez, que realment ja s'ha classificat per quart de final, com a primera de grup, després de fer una molt bona fase de grups. Espanya va començar jugant contra Grècia amb un clar 3-0 a favor de Marc Duran, jugador català. Després contra Eslovàquia va patir bastant, però el xinès l'espanyol d'origen xinès He Siwen va guanyar 3-2 en un bon partit, però això li va costar. I després d'ahir Espanya va perdre contra França per 3-1, però aquest resultat no va negar a Espanya la seva primera posició com de grup, així que passa a quarts de final com a primer grup. Després el grup A està el segon grup més també interessant, on juga l'amfitriona, Portugal, i Alemanya. Alemanya s'ha classificat com a primera del grup, tot s'ha dit bastant fàcil, amb 6 punts. Per darrere Portugal amb 2, així que no hi ha un nivell, quasi bé. I bé, podríem dir que Alemanya pràcticament ha guanyat tots els partits, contra Àustria 3-1, contra Portugal 3-1, i contra Hongria 0-3, així que no els ha gustat molt i és possible que et vegin les cares amb Espanya en les següents fases. Cal dir que en aquest campionat es fa els partits de 3 sets i cada set són d'11 punts, així que el nou europeu els partits duren bastant poc, ja que en les Olimpiades s'acostumen a fer de 6 sets, crec, així que aquest any els partits són curts, però hi ha moltes categories, tant femenina com masculina, i tenim bastanta cosa a veure. Molt bé, Pol, gràcies per fer ressonància d'aquest esport, que encara que sigui minoritari, segur que hi ha molta gent que el segueix i tindrà interès per aquesta informació. Molt bé, doncs si us sembla aquí acomiadem la tertúlia, aquesta 24a tertúlia d'Esport 99 i informem els nostres seguidors i seguidores que ens poden seguir per Facebook o per canal de YouTube. Moltes gràcies per seguir-nos i fins la propera setmana. Bon dia a tothom.